Benvinguts al canal BAM 2000. Amb aquest tutorial explicarem com deixar només una part de la foto en color i la resta tot en blanc i negre. El primer que farem serà obrir el nostre WIM, aquí el tinc, i he escollit aquesta foto, que són unes freses. Molt bé, com és molt petit i per treballar serà millor que ho faig una mica més gran, doncs ho posaré a 400 i s'intentaré centrar la meva imatge que treballaré, que serà aquesta fresa, que serà la que deixaré en color, perquè pugui treballar bé. Aquí estic perfecte. Molt bé, doncs per fer aquest tutorial necessito obrir finestres, a diàleg d'emplotables, a capes. Molt bé, aquí la tinc, la posaré aquí. A mi no em deixa ficar-la dintre, de la caixa d'eines, però vosaltres sí que la podeu posar dintre de la caixa d'eines. Molt bé, doncs el primer que faré serà duplicar la capa. Tinc aquesta capa seleccionada i vaig aquí a baix, em posa duplicar capes i faig un clic. Molt bé, tinc còpia de la foto original i la còpia. Doncs treballaré sobre aquesta foto. La clico i el primer que faré serà desaturar. Aniré a colors i em posa aquí desaturar, aquesta pestanya, faig un clic i li donaré promedio, mig. En alguns casos posa mitja, però promedio. La deixo amb blanc i negre i li dic acceptar. Molt bé, ja tinc tota la foto en blanc i negre. I ara el que faré amb l'eina de pinzell, faré el següent. Tindré que fixar una mica els paràmetres, important que estigui l'opacitat al 100%, el tamany que sigui un tamany adient, aquí per exemple el tinc per aquest primer pas una mica petit, així que el posaré per exemple a 20, molt bé. I recordaré que estigui en aquesta posició. Normalment per defecte sempre sortirà així, doncs no, jo intentaré que sigui aquesta d'aquí. Vale, i ara començaré a... Oh, perdó, m'he equivocat. Tirem cap enrere. El que tinc que dir-li a la fotografia, aquesta còpia, amb el botó de la dreta, tinc que dir-li que sigui añadir màscara de capa, afegir màscara de capa. Faig un clic i li dic que sigui en blanc, a acceptar. Perfecte, i ara sí que ja ho tinc preparat. Doncs ara el que faré serà començaré a pintar per sobre tot el que és la meva fresa, és a dir, la part que vull treure-li la saturació de blanc i negre. Això és una mica, faig a poc a poc, és una mica complicat, bueno, no complicat, però sí. Anar amb detall, vaig donant-li tot al contorn per començar. Si en surt una mica, no us preocupeu, perquè ara explicaré com arreglar-ho. Molt bé, i tota la part de dintre també. Fins que ho tingui tot ben pintat. Ara baixaré, com aquí el cercle seria molt gran, sobretot això, el que faré serà baixar-hi el tamany, ho deixaré per exemple a un 10, i aquí ja és més petit, i ara intentaré anar pintant tota aquesta part d'aquí. Veieu que m'he sortit una mica, però no us preocupeu que ara ho arreglarem. Tota aquesta part d'aquí de la fulla. És una mica laboriós, però no és gens complicat. Molt bé, doncs ja tindré aquí més o menys la meva part pintada. I ara intentaré arreglar aquestes parts d'aquí que han marxat. Vale, aquí ara sí que el que faré serà posar-ho, per exemple, a 800 per tenir-la molt gran. Baixaré fins aquí. I ara, aquí, faré que hi ha una fletxeta, faré un clic a sobre perquè es posi de color blanc. Molt bé, si tinc de color blanc, he tornat i això ho faré més petit. L'eina aquesta la baixaré, per exemple, a 5. I ara passo per sobre i veieu que es va torna a quedar el color aquest de blanc i negre que havia per la part de darrere. Aquí també m'he passat una miqueta, ho aniré retocant i aquí surt el vermell de la rosa de la fruita de darrere, perdó. Molt bé. Aquí també m'ha marxat una mica, doncs ho vaig arreglant. I aquí torno a veure, al fer-ho gran, que aquí m'ha quedat una mica sense pintar. Bé, doncs torno aquí a aquesta eina, li faig un clic, torna a estar de color vermell, de color negre, i passo un altre cop per acabar d'arrossegar això per aquí. Molt bé. Posaré 400 per veure com es veu.
Per aquí veus, aquí també tinc una mica, faré un altre cop i acabaré de netejar per aquí. Perfecte, i ara quan ho posi a 100, que és el seu tamany de veritat, doncs em queda bastant bé. Ara només tinc que guardar aquesta foto, així que ven a arxiu, exportar com, li posarem de nom final i ho exportarem una vegada i dues vegades exportar. Molt bé, i ara veurem, tant que ja puc tancar això, veure com ho teníem al principi i com ens ha quedat la nostra feina un cop acabada. Doncs això és el resultat. Moltes gràcies i ens tornem a veure al següent tutorial d'ABAM 2000.